l'espectacular partit de waterpolo entre el Club Natació Molins de Rei i el Waterpolo Sevilla. Els molinencs, gràcies a una bona defensa i al porter Eric Vickers, van emportar-se el primer període per 2-0. Els andalusos es van veure sorpresos davant el gran joc dels entrenats per l'Olímpic Sergi Pedrerol, que van aconseguir posar-se 5-0. La segona part, però, va finalitzar amb un resultat de 6-3. Les forces es van equilibrar després del descans. A poc, el Sevilla va anar mostrant el seu millor joc, portant la dinàmica del partit cap a on els interessava. Van arribar a empatar a 8 abans del final del tercer període. El partit era una bogeria, d'aquells que fan afició. Els dos equips buscaven la victòria deixant la defensa sota mínims. El Club Natació Molins de Rei va tenir el triomf a les seves mans amb dos penals aprofitats per Àxel Contreras. Però finalment, el Sevilla va empatar 10 emportant-se un punt de la piscina municipal. Bé, és un partit molt difícil. Hem començat molt bé i hem intentat aguantar l'empantada que portava el Sevilla els dos últims quarts. Al final el resultat ha sigut 10-10, és un resultat que no ens beneficia del tot, ens va bé als dos i és una llàstima no haver acabat de treure els 3 punts quan portàvem tant avantatge. Sí, hem començat molt bé el partit, molt concentrats. Hem sabut buscar els punts febles de la defensa, de l'equip defensor, i al final hem tret aquest avantatge. Llàstima que no hem pogut solventar el partit a la tercera i quarta part. Bé, jo crec que a tots els equips ens afecta estar un mes i mig parats. Un dia, una setmana de festa, després arriba Nadal. Jo crec que a tots els equips ens agradaria que el campionat fos setmana a setmana, més ajustat, sense tants descansos pel mig, però bueno, suposo que s'amotllen al calendari de Divisió d'Honor i al que tenen. Bueno, partit a partit ho veurem, estem allà, estem jugant bé, tots els equips que estem a dalt estem al mateix nivell. Al final de la temporada jo crec que un punt, un gol donarà segona plaça a qualsevol equip dels que estem allà, i hem de seguir lluitant. Crec que podem estar allà.